Aquesta és una obra molt agraïda, una obra que un espectacle musical que arreu del món s'ha fet. I llavors jo la vaig anar a veure a Londres i quan la vaig veure allà vaig dir això ho tinc que fer a casa nostra. Vam començar a buscar tot el tema de les músiques, les lletres, en fi, un any preparant-ho abans per començar després a ensejar durant 10 mesos. I el meu hàndicap era cantar, però com que tenim una direcció musical amb l'Elisa Olivier i l'Anna Maria Orriols que han treballat molt i ens han donat molt de recolzament, jo crec que han fet molt bona feina. Nosaltres també hem posat a la nostra part, evidentment, i ha quedat una cosa bastant maca. Per lo que veiem, per les portes de la gent, bastant espectacular. Estem molt, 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 molt contents. És molt gratificant veure la gent, perquè mai s'havia omplert tant el centre, bueno, en els últims anys, i, per exemple, ahir tothom ha aixecat, i això omple molt, és molt emocionant. Està sent una experiència molt, molt gratificant. La veritat és que la gent està entusiasmada, nosaltres més, perquè veiem que la gent s'ho passa molt bé, i després ha sigut el gran encert, ha sigut que els balls han estat preparats per la companyia Antorium, que ens ha recolzat per aquest projecte. Morning, morning, morning.